Em dic Pablo García Morena. Vaig aconseguir el préstec UPC Alumni l'any 2014 per fer el projecte de fi de carrera de la meva titulació, doble titulació d'Enginyeria Industrial i Matemàtiques a la UPC. Va ser imprescindible per anar a Suïssa i fer el projecte durant uns 6 mesos. El préstec va ser d'uns 5.000 euros. És en molt bones condicions. Era un préstec sense interès i que no tenia ningú al darrere. Que hi havia molta flexibilitat, que esperés fins al moment en què tingués un sou o una feina. Jo personalment vaig tenir moltes ganes de tornar a aquest préstec perquè algun estudiant de la UPC tingués la mateixa oportunitat. Perquè, a més especialment avui dia, el finançament és molt difícil i hi ha moltes menys oportunitats en general per fer beques, per tenir ajut financer per anar a l'estranger. Així que m'agradaria molt que ens ajuntem i que parlem de les oportunitats que hem tingut i espero que ens tornem a veure aviat. Moltes gràcies.